Quina festa més avorrida. No ha anat ningú. Hi haurà una festa de veritat. L'Andrei no m'havia dit que tenia unes germanes tan encantadores. No fa res tot el dia, no té amants. Deambula per les habitacions, però el cafè, mira per la finestra. Fa el dropo tot el dia. D'aquí 10 anys s'haurà tornat completament boja, l'haurem d'ingressar en un manicòmic. Us presento la Jenny. Marxa! Hem de posar això ara mateix! T'ho recomano.